just la pregunta que li he fet al comissari, ell no està gaire concret en la resposta, però vosaltres heu plantejat això directament, és a dir, fins a quin punt la comissió pot, la paraula no és pressionar, però pot fer gestions perquè Espanya realment desbloqueixi aquesta situació? Doncs sí, clar, és veritat que tenim una situació una mica anòmala, no?, amb un govern en funcions a l'Estat, amb la qual suposo també que diguem-ne ara està de baixa intensitat. Nosaltres sabeu que hem intentat reiteradament, hem ofert la nostra col·laboració i cooperació. Recentment vam escriure directament al president Rajoy per dir-li volem ajudar, tenim un acord amb Atenes, podem reubicar a persones directament entre ciutats, i la resposta sempre ha estat una negativa. No només això, sinó que per part del govern espanyol no hem tingut cap informació ni sobre els fons que està gestionant en matèria d'asil i d'immigració, fons europeus, ni tampoc sobre com s'està fent la reubicació, que de fet fins ara ha estat pràcticament inexistent. Això ho hem traslladat a la comissària regional i ha dit que, de fet, ella tampoc tenia informació sobre com s'estaven gestionant aquests fons per part d'Espanya, perquè sí que ha dit que, així com altres estats, com per exemple Alemanya, sabia com s'estaven destinant, com s'estaven repartint per ciutats i per regions dins d'Alemanya, l'estat espanyol aquesta informació tampoc l'havia donat a la comissió. Per tant, no és només que no ens hagi informat a nosaltres, sinó que també ens consta que no hauria informat a la comissió. Això no només és una anomalia, sinó que en tot cas és una disfunció que no és bona per ningú. Nosaltres estem aquí per ajudar, nosaltres estem aquí per intentar fer les coses el millor possible. Hi ha coordinació per part dels governs locals, per part també a Catalunya s'ha creat un comitè on tothom s'ha bolcat, entitats, administracions, tothom vol ajudar. No té sentit que l'estat espanyol estigui bloquejant aquesta situació quan estem parlant de drets humans i quan estem veient les situacions desesperants i vergonyants que estem veient avui, doncs, a Idomeni, a les costes gregues i al conjunt d'Europa. Podem demanar, però, quina és la resposta que us han donat? Hi ha possibilitat de que tingueu diners directament des de la comissió? Avui és l'inici d'un treball estable. És a dir, una de les coses bones que hem fet un pas endavant és que avui comença un treball estable amb la comissió, on entenen que, en general, no només en temes de refugiats, entenen que els governs locals hem de ser tinguts en compte per l'elaboració de les polítiques i la seva bona implementació, i de fet s'han creat 10 grups de treball. Aquest d'immigració, refugi i asil n'és un, però també, per exemple, n'hi ha un altre d'habitatge on Barcelona també participa, i n'hi ha un altre sobre canvi climàtic, sobre grans temes que finalment es concreten en el territori urbà, no? Aleshores, la Comissió Europea entén que efectivament s'ha d'avançar més cap a aquesta governança multinivell, que s'ha de tenir en compte en els governs locals, també a l'hora de pensar, d'elaborar i de decidir les polítiques públiques, i evidentment això també ha d'anar acompanyat de finançament. Tothom ho ha donat per fet, que hem d'anar avançant no només en, diguem-ne, llocs de reconeixement dels municipis i dels governs locals com a actors polítics, sinó també, evidentment, acompanyat d'un finançament directe, sobretot amb temes urgents que no poden esperar, com és el tema de la crisi de refugiats, no? on tenim situacions d'emergència que requereixen intervenir immediatament, i per això, evidentment, cal tenir accés a fons per poder-los gestionar directament i dirigir-los on s'han de dirigir. En el cas de Barcelona estem fent un sobreesforç i estem fent amb finançament propi el que s'hauria d'estar fent amb finançament europeu que arriba a l'estat espanyol. Però ho han entès? Aquí teniu algun compromís de que serà així? Ho han entès perfectament, perquè aquest missatge l'hem donat molt clarament, no només a la ciutat de Barcelona, sinó a totes les ciutats. Ha estat una veu única a través dels diferents ajuntaments que hem participat, no? Les diferents capitals, Amsterdam, Berlín, Atenes, tothom ha donat el mateix missatge, París també, però a part també ho han dit les xarxes europees com Eurocities, que també participaven, les pròpies entitats també, les grans entitats internacionals que treballen en tema de migrants i refugiats. O sigui, ha estat absolutament unànim que finalment qui està donant una resposta en el territori dia a dia són els governs locals, evidentment en cooperació amb les entitats, amb les organitzacions i amb els altres governs, i que per tant cal avançar en aquestes formes de finançament, però sobretot acompanyades d'un reconeixement d'interlocució també política. Insisteixo, no és només una qüestió de fons, sinó és una qüestió d'elaborar conjuntament les millors polítiques públiques pel bé de tothom. Però això requiere una resposta urgente. La comissió s'ha comprometido de algun modo a hacerlo en un modo inmediato, en poner algo encima de la mesa para que puedan recibir fondos en un plazo que les permita gestionar la crisis de refugiados, que es ya. Claro. O sea, no, la verdad, un compromiso lo querríamos si nosotros hemos sido lo más concretos posible, ¿no? Y hemos situado en una primera reunión, en un primer encuentro de este grupo de trabajo entre comisión y ciudades y gobiernos locales, hemos planteado claramente la necesidad de elaborar políticas públicas específicas a nivel de ciudad en materia de refugiados y de asilo. También la comisaria ha visto como muy positivo la propuesta que hemos hecho del programa de City to City, ¿no? De fomentar esa cooperación directa entre ciudades, no solo para la reubicación, sino también para el intercambio de buenas prácticas, de experiencias, de conocimiento.
y que es algo que de hecho ya estamos haciendo espontáneamente en muchas ciudades, ¿no? Entonces les hemos pedido que impulsen esto, que lo reconozcan como una buena práctica y que también convenzan a los estados efectivamente de ver en esta colaboración entre ciudades un activo, ¿no? un con gran potencial para hacer la mejor gestión posible para la integración y la inclusión social, que finalmente es el objetivo compartido de todas las administraciones. A ver, lo respondo a todos, no me voy. El gobierno también, que de alguna manera ellos pidan redirigir algunos de estos fondos de los 15.000 millones disponibles que gestionarán directamente las administraciones locales para integrar a los refugiados. Sí, a ver, los 15.000 millones, ha habido confusión, ¿eh? Cuando se ha dicho eso, los 15.000 millones no son los fondos que gestionan directamente las... Eso es lo que ha dicho ella, que por primera vez los 15.000 millones del fondo... No, un porcentaje ha hablado, ¿no? Nosotros, en general, lo que hemos planteado es que en todas las grandes políticas públicas, por ejemplo, en inmigración y refugiados, pero como también en otras grandes cuestiones, lo lógico es que haya un porcentaje de financiación directa a los municipios, porque finalmente, insisto, es el territorio urbano el que tiene que hacer las políticas de acogida y las tienes que hacer inmediatamente, porque las personas llegan a nuestro territorio y hay que dar una respuesta. Yo creo que eso se ha entendido perfectamente y que de alguna manera ha quedado claro el mandato compartido de trabajar, de ponerse a trabajar ya para efectivamente empezar a establecer esos porcentajes en esos fondos existentes que puedan ser gestionados directamente por los municipios. Todavía no se ha concretado, ha sido una primera reunión, pero nosotros haremos seguimiento de esto y confiamos que efectivamente que en breve esto se pueda concretar. ¿Cuán sentimos que se te O sea, ahora habrá que hacer seguimiento. Insisto, este grupo de trabajo hoy se ha puesto en marcha con esta mesa redonda, donde luego los equipos técnicos siguen en contacto. Nosotros, por nuestra cuenta, seguimos con nuestro propio plan de ciudad refugio, de city to city, y colaboramos con las otras ciudades. Seguimos trabajando en nuestra propia red entre ciudades y siempre dispuestos a colaborar con la Comisión Europea para avanzar tanto en el diseño de las políticas públicas como en estos porcentajes de la financiación que pueda ir directamente a los municipios. Ja, el gran problema són els estats, per vostè, perquè la comissió pot decidir, pot tenir molt bones intencions, vostès com a representants de la ciutadania també, clar, però al mig són els estats els que ho han d'implementar. Clar. A veure, està clar que els estats són fins ara els únics que han definit Europa, no? I jo crec que això ha demostrat els seus límits. O sigui, evidentment tampoc es pot dir que tots els estats siguin iguals, perquè no estan reaccionant tots els estats per igual. Grècia o Alemanya estan reaccionant de manera molt diferent a com ho fa l'estat espanyol, però en tot cas Europa ha de ser una comunitat, perquè Europa tingui sentit i Europa tingui futur, ha de ser una comunitat on tots hem de cooperar. Estats, administracions regionals, locals, ciutadania, entitats, no? I jo crec que una mica és això el que tenim sobre la taula, aquest repte, no? De dir, bueno, fins ara la Unió Europea ha funcionat només com una negociació entre estats, però la crisi dels refugiats posa en evidència que aquest model de governança té límits i insuficiències. I les ciutats, diem, nosaltres som el territori en el que finalment s'han d'acollir les persones, on arriben les persones migrants, on s'han de treballar per la inclusió social, per evitar que es facin guetos, i finalment és imprescindible que es compti amb nosaltres per fer les millors polítiques públiques i per aplicar-les de manera ràpida i àgil, que és el que necessitem. Precisament a què atribuye la falta de cooperació del govern central? Crec que és un tema de desidia, de falta de voluntat política, me refiero específicament a l'acord que Barcelona firmó con Atenas. Pues la verdad es que habría que preguntarle al gobierno central, porque a mí ya no me quedan palabras para valorarlo. Quiero decir que sinceramente es incomprensible. El gobierno central no es solo una cuestión de moralidad, que a mí sinceramente, si me lo pregunta, personalmente encuentro que la actitud del gobierno central en este caso es inmoral. Pero más allá de la moralidad están las obligaciones jurídicas, las obligaciones internacionales. El Estado español, en la medida en que es un Estado miembro de la Unión Europea y que además ha ratificado convenios internacionales en materia de derechos humanos y en concreto en materia de asilo, está obligado a atender las peticiones de asilo. Entonces creo que ahí el Estado español evidentemente no está a la altura. Se comprometió hace meses a reubicar a 17.000 personas y han llegado 19. Y eso nos produce profunda vergüenza, ¿no? Entonces la ciudadanía en general, los ayuntamientos, gobiernos también como el de Cataluña, que hemos hecho todo lo que hemos podido para coordinarnos entre nosotros para avanzar, pero finalmente la competencia hoy es estatal. Entonces no se entiende que cuando tú estás ofreciendo ayuda para que el Estado pueda cumplir con sus compromisos
derechos y sus obligaciones, la respuesta siempre sea no. No, y sin dar ninguna información ni dar ningún motivo, ¿no? Entonces, eso yo creo que la ciudadanía no lo entiende. Estamos aquí para ayudar y tenemos obligaciones en materia de derechos humanos que no pueden esperar más. Es verdad que el Estado español creo que ha sido especialmente incumplidor, ¿no?, en esta materia, pero también hay un problema a nivel de Estados de la Unión Europea. O sea, el acuerdo con Turquía, aquí sí que es una responsabilidad compartida de todos los Estados, y nosotros como ciudad ya hemos dicho que lo cuestionábamos. Como están diciendo las organizaciones de derechos humanos, la regulación en materia de asilo dice clarísimamente que el derecho de asilo es un derecho individual y por lo tanto no se puede discriminar o expulsar a personas de forma colectiva por nacionalidad, sino que hay que atenderlas individualmente y hay que enviarlas a un tercer país seguro. Y no está claro que actualmente Turquía sea un país seguro, y menos con las imágenes que hemos visto de, por ejemplo, patrullas oficiales de Turquía pegando directamente a refugiados que acudían en embarcaciones muy precarias hacia las costas griegas. Eso, en materia de derechos humanos, no es admisible, y Europa, y aquí todos los Estados son responsables, no se puede desentender. En cualquier caso, no habrá ninguna situación de desborde si se aprovecha precisamente el ofrecimiento de tantas y tantas ciudades europeas que estamos diciendo podemos ayudar. Reubiquemos y hagamos una política compartida de acogida, de asilo, de la que estar orgullosos, y Europa seguro que así tendrá un futuro. ¿Qué respuesta?